Aquesta és la llamborda platejada que a memòria de Mallorca li volem oferir al Lluís Serra Giribert i al seu fill, en Lluís Serra. Aquesta llamborda diu: aquí treballar al batlle Lluís Serra Giribert, nascut a 1903, detingut al setembre de 1939, presó model, assassinat el 18 de l'11 del 39, Camp de la Bota, Barcelona. Es posarà aquesta llamborda el mes de setembre davant de la porta de l'Ajuntament de Mollet del Vallès. Del Prat de Llobregat. Ai, perdó. Davant de la porta de l'Ajuntament del Prat de Llobregat. És que ahir vam entregar i vam posar la llamborda de Mollet del Vallès i ha estat un petit lapsus. Gràcies. Que mal, no? Lluís, vols dir alguna coseta? No, no vols dir res? Gràcies. Doncs gràcies. Gràcies de tot cor. Pues ja està. Molt bé.